Hem convidat avui el Roger Medina, l'economista, per abordar algunes d'aquestes qüestions transcendentals avui. Què tal, com està, Roger? Bona nit, Xavier. Com estàs? Bé. Feia dies que no ens vèiem. Sí, sí, sí. Escolta, parlem d'aquestes qüestions que afecten a la nostra butxaca i el preu del diner, perquè el Banc Central Europeu ha tornat a incrementar mig punt més, com va fer el desembre passat, correcte, els tipus d'interès, i ara els deixa al 30%. El 3%, perdó. Compte, el 30% ja, 30 ja. Estaríem... Estaríem tots, compte, però per terra. Sí, sí. Però és la cinquena vegada ja que s'apuja. Sí, és la cinquena pujada. Avui hi ha hagut reunió del Banc Central Europeu, ahir n'hi va haver també de la Reserva Federal, que també va dur a terme una pujada, però de menor, diguem-ne, envergadura. Hem de tenir en compte que hem estat veient pujades de mig punt, 0,75, quan normalment es fa de manera més progressiva d'un quart de punt, no? De 0,25 en 0,25. Podem veure la gràfica que recull aquesta pujada dels tipus d'interès a Europa. Sí. I veurem també el que han fet els americans. Aquest és el recorregut fins a arribar a aquest 3%. Sí, el 3%. Hem de tenir en compte que veníem d'una època, si ens hi fixem, sí, des de que es van començar a reduir de manera molt important els tipus d'interès, no? Per intentar fer front a la situació de crisi econòmica i crisi del deute sobirà que hi va haver. I, per tant, hem tingut aquest més d'un lustre, no? Hem tingut aquests 7 anys amb tipus d'interès zero i en alguns interessos específics fins i tot negatius, no? Això què ha suposat? Això ha suposat que alguns estats de la Unió, que normalment s'havien de finançar a tipus més alts, s'hagin pogut finançar a tipus baixos, no? I, per tant, hem tingut uns 7 anys que han sigut, en general, bastant excepcionals per una situació força mena nova. Veiem què han fet els americans, que es va anunciar ahir, i quin és el recorregut també del preu del diner als Estats Units. Sí, en general veiem que els americans, per exemple, aquí van dur a terme una pujada en aquesta època, i els europeus encara no ho van fer, no? Perquè l'economia europea encara tenia nivells d'inflació reduïts. No oblidem que el mandat del Banc Central Europeu i de la majoria d'institucions monetàries del món és fer que la inflació anual, no?, estigui al voltant del 2%. Mm-hmm. I això val tant per si està molt per sobre, però també si està per sota. És a dir, períodes amb inflacions del zero o fins i tot negatius, els bancs centrals també intenten fer que la inflació es mantingui al voltant del 2%. No? Yeah. I, per tant, ara ens trobem, sens dubte, en un moment amb una inflació que està molt per sobre de les xifres, no? Hem tingut inflacions superiors als 2 dígits, a 10 punts d'inflació, a molts països de la Unió, no? I amb això s'aconsegueix que la inflació... Hem de tenir en compte que la política monetària moderna, si una de les coses més importants és la gestió de les expectatives. I ja hem vist Lagarde, que avui ha dit, pugem els tipus, però... Has dit Lagarde? Sí, Cristian. Sentim Lagarde i sentim també el responsable de la Reserva Federal dels Estats Units. Now you will say, well, yes, but what about after March? Does that mean that you have reached the pinnacle or the peak? No. No, no, no. We know that we have ground to cover. We know that we are not done. It's very difficult to manage the risk of doing too little and finding out in 6 or 12 months that we actually were close but didn't get the job done, and inflation springs back and we have to go back in. It would be premature, it would be very premature to declare victory or to think that we've really got this. We need to see, our goal, of course, is to bring inflation down. Hem de buscar en aquestes paraules les pistes de com poden anar les coses al març? Lagarde ha anunciat que hi haurà aquesta pujada a la reunió del mes de març, i per tant això és una qüestió de generar expectatives, no? Gestionar les expectatives per fer que el Banc Central Europeu faci creïble davant dels mercats i dels inversors i de la resta de l'economia que farà tot el que sigui possible per mantenir els nivells d'inflació baixos, no? I d'aquesta manera, fent una mena de previsió del que ja farà en la reunió posterior, ja fa que els mercats comptin amb que hi haurà una nova pujada, no? I d'aquesta manera intenta avançar-se el que puguin acabar descomptant els mercats. Mm-hmm. Escolta, tenim un altre gràfic perquè puja el preu, els tipus d'interès, i s'encareix la vida per qui té un préstec. I això és un mapa d'Europa, i veiem com es paguen els dipòsits. Els dipòsits, no? Sí.
Sí, sí, veiem que la mitjana de l'Eurozona... Que aquí a Espanya va un 0,42. Sí, la mitjana de l'Eurozona està en 1,34 i veiem que hi ha països que ja estan per sobre de l'1 i per sobre del 2, etc. I veiem que a Espanya doncs, encara estem en el 0,42. No? I el dipòsits... que passa? Per què aquesta paga tan poc aquí? Aquí també veiem Portugal i veiem que aquí els dipòsits encara no acaben de remunerar. I això ha portat, no sé si heu vist la notícia, però hi havia cues al Banc d'Espanya perquè les lletres del Tresor... Buscant el Tresor, no? Exacte, les lletres del Tresor, que són aquests títols que s'emeten a 3, 6, 9 i 12 mesos... Pagaven el 3%. Ja pagaven un 3%. I, clar, davant dels estalviadors que volen comprar actius més o menys de renta fixa i amb menor risc, no? Doncs actualment un dipòsit no els surt a compte i, per tant, veiem aquestes cues al Banc d'Espanya buscant per què alguna es paga mena més de rendibilitat. A França que aquí? Bé, aquí poden haver diversos factors macroeconòmics. Hauríem d'analitzar, per exemple... diverses variables, no?, en relació als possibles crèdits de dubtós cobrament que hi pugui haver a Espanya, a la resta de països. Jo no m'atreviria a dir que hi hagués una única variable que contribuís a aquest fet i segurament hauríem de fer una anàlisi més exhaustiva per entendre aquesta diferència. Busquem encara un últim gràfic, el que té a veure amb les hipoteques, amb l'Euribor, vaja, amb aquest indicador que té a veure... amb el preu de les hipoteques, que això sí, aquí hi ha fill meu, sí, lligar els matxos perquè... Sí, hem de tenir en compte que l'Euribor ha estat durant un temps negatiu, no? Ha estat per sota de zero, i bàsicament l'Euribor el que és aquesta mitjana dels tipus d'interès que hi ha al mercat interbancari, no? Que és un mercat on els bancs es presten diners entre ells. I, per tant, la mitjana d'aquests tipus d'interès acaba fent, no?, aquest índex de referència. I per què és tan important aquest índex? Doncs perquè molts actius, entre ells les hipoteques, no?, els préstecs hipotecaris, estan indexats o estan d'alguna manera reflectits en l'evolució d'aquest índex i, per tant, un encariment d'aquest índex doncs, per suposar també suposa un augment de les hipoteques d'aquelles persones que ho tenien referenciat a tipus variables. No? Sempre parlem de la possibilitat de tenir-ho a tipus fix, a tipus variable... Mixta. Exacte, i moltes vegades és... Oh, ara el tipus variable mai ha estat per sobre del tipus fix. No? I això esperem que hi hagi un moment que s'aturi? Sí, hem de tenir en compte que el Banc Central Europeu, els bancs centrals fixen uns tipus d'interès i aquests tipus d'interès són els quals els bancs poden accedir a través de préstecs. Per tant, i aquests préstecs són a la vegada també el tipus d'interès s'acaba traduint als consumidors finals. No? Per tant, això anarà molt, molt indexat i molt lligat a l'evolució. A mi m'interessa que es vagi aturant perquè em toca la revisió d'aquests. Sí. I per tant, home... Sí. Si toca ara, ja estàs mort com un conill, no? Sí, s'haurà de veure l'evolució dels propers mesos. Però què calcules? Bueno, per alguna gent han suposat encariments de 400 euros de quota. Sí, no, però què calcules? Que quan s'aturi? Ah, vale, perdó. Doncs les xifres ens diuen que a la reunió hi haurà una nova pujada i aleshores pot ser que a mitjans de l'any... Lagarde ha dit una cosa i és que serem molt dependents de l'evolució de les dades. És a dir, serem molt dependents de mirar, a mesura que hi vagi haver les successives reunions, com evoluciona la xifra d'inflació. Si la inflació segueix pujant, doncs és possible que hi hagi d'haver alguns encariments encara. No sé si li voleu traslladar alguna pregunta al Roger Medina. No sé si és la vostra situació hipotecària quina és, però vaja. Més que la situació hipotecària, s'ha sabut avui que els bancs estan tenint uns beneficis increïbles, no? I a més, a mi també em sembla molt preocupant la inflació tan gran que hi ha, no? Que hi ha empreses que estan incrementant els marges de beneficis també, grans cadenes de supermercats, etc. No? I això va en detriment també de la classe treballadora, sobretot. És cert que hem vist aquestes xifres que s'han presentat darrerament de les entitats bancàries. L'activitat bancària, per descomptat, també diguem, és molt dependent de l'evolució d'aquests tipus d'interès. Una de les coses que preocupa, per exemple, avui hi havia un fil de l'exvicepresident del Banc Central Europeu, era que s'anés més enllà, massa enllà, en la pujada dels tipus d'interès i de la mateixa manera que ara els bancs poden veure augmentats els seus beneficis per aquest augment dels tipus d'interès, un augment excessiu dels tipus que pugui provocar una situació econòmica de davallada també pot fer augmentar l'impagament de certs préstecs que poden tenir situacions de risc. No? I aleshores doncs, una situació d'impagaments doncs, també repercutiria negativament en els balanços. No? I sobre els marges, hem de tenir en compte que, per exemple, en el cas dels supermercats, és veritat que és un sector que actua amb uns marges en general molt, molt reduïts i, de fet, amb les dades del Banc d'Espanya, no s'havia encara repercutit tota la pujada de costos que hi havia hagut de la matèria primera. Per tant, jo crec que part de les repercussions que es poden veure ara de marges, no sé si ho veeixen tant un augment de beneficis com
acabar repercutint part dels costos que al principi no s'havien repercutit. Però, en tot cas, els marges per cada sector són molt diferents. No? És a dir, no podem considerar un marge agregat, sinó que hem de tenir en compte les diferències en costos en diferents sectors, serveis, etc. Arnau, com t'has trobat Mèxic? No sé si... Home, mira, ara que ho deies, a Mèxic vaig veure crèdits personals del 30%. Sí. 30%, veus? 30. Com no anava tan malament? Hem de tenir en compte que la situació d'alguns països de l'Amèrica Llatina, l'Argentina ha tancat l'any passat amb una inflació del 100%. Per tant, per contenir una inflació del 100% has de pujar els tipus d'interès molt per sobre dels que els tenim nosaltres. No, suposo que la banca, evidentment, no vol tornar-se a trobar en un parc d'habitatge massiu una altra vegada, sí. I per tant, no sé si el Banc Central Europeu les decisions les pren una mica parlant i veient la situació, no sé si només a Alemanya, o fins a quin punt pot fer un equilibri en les situacions europees que són tan diferents. Correcte, i a més el Banc Central Europeu té una mica de problema perquè com fixa un tipus d'interès únic per tota la zona euro, ara veiem que les xifres d'inflació per diferents països de la zona euro divergeixen molt. No? Espanya és, de fet, ara mateix un dels estats amb menys inflació, mentre veiem alguns estats, bàltics, etc., que encara tenen xifres molt elevades. No? I, per tant, aquests interessos que hi pot haver de països que no els hi sigui igualment beneficiós o perjudicial un mateix tipus d'interès, doncs ara hi haurà una guerra oberta. No? I una de les coses que preocupa el Banc Central Europeu és que, a part del tipus d'interès que s'ha vingut augmentant, també s'han augmentat els tipus dels dipòsits que els bancs tenen al Banc Central Europeu. I aquests diners que tenien guardats, pel sol fet de que augmenten els tipus dels dipòsits, els bancs estan guanyant un interès que està allà retribuït. No? I el Banc Central Europeu el que vol evitar és que hi hagi aquesta mena de beneficis caiguts del cel pel sol fet de tenir els diners immobilitzats a Frankfurt. No? I aleshores, a part de les mesures d'interès, s'estan duent a terme algunes altres mesures de política monetària. Per exemple, préstecs que es van oferir als bancs en molt bones condicions, doncs ara obligar-los a tornar a un tipus d'interès diferent al que es va subscriure. Molt bé, doncs moltes gràcies, Roger Medina. Gràcies per haver-nos acompanyat aquesta nit. Situar-nos en aquesta notícia que trasbalsa sempre, no? Quan dius, se puja el preu del diner, diu, quan val el diner? Bueno, i et diuen que el mes que ve continuarà pujant. Sí, el mes de març. Als Estats Units està com el 4,5 o el 4,75. Que pujarà al març i no serà l'última pujada. Exacte. Ja ho veurem.